I és precisament això una de les coses interessants del teatre. És l'únic lloc on un pot dir absolutament el que li doni la gana i, per tant, s'establia un diàleg entre el sistema i aquesta noia, en aquest cas. Traiem totes les cadires. T'agrada la pinta que té la gent que està al teu voltant? Assenyala algú. Esquerra i aixeca un peu. No m'agradaria que ningú més sofrís l'experiència de passar per allà. Bueno, em sembla interessant que un home doni aquest argument. Jo crec que si ara estaria estrany que fessin això i ens costaria una mica adaptar-nos. I hi ha persones que se poden sentir incòmodes amb el fet que hi hagi només dos tipus de lavabos perquè no se senten identificats amb cap dels dos gèneres. Ja puc posar el taló? Adéu!